Senyores i senyors, ja estem així de nou. Ens heu pillat treballant així, preparant coses, intentant pillar-li el pols a l'actualitat, als verihuevos, tot això que fem, i, bueno, preparant les pròximes actuacions. Recordeu que este diumenge, dia 25, estarem als Kinèpolis d'Alacant, Welcome to Kinèpolis. Allí farem Yonquis del Dinero, en Alacant. Hòstia, que xulo. I després, la setmana que ve, estarem 2 setmanes, a partir de la setmana que ve, del 29 de setembre al 9 d'octubre, estarem al Teatre Micalet, un clàssic de Por de Plom. Al Teatre Micalet també farem Yonquis del Dinero, per a la gent que no ho hagi vist encara. Allí estarem repassant la corrupció de València. I a veure, ens heu pillat així, doncs mira, jo estava així en la butaca esta, Gina, que pareix que sembla jo el rei emèrito en el funeral de la mòmia esta que s'ha mort, la abuela esta dels collons, que estem hasta la polla de tanta celebració. 11 dies, pues si està caldosa, per l'amor de Déu, 11 dies passejant-la per ahí, a la dona esta, el rei allí, al final, així la foto del rei emèrito, ahí con la reina Sofía, que bueno, podria ser. Bueno, Sofía, què passa? S'ha vist els dos parlant, això ha sigut un escàndalo, Bueno, ¿qué pasa? Que siempre nos vemos en los entierros, Sofía. A ver si el próximo va a ser el tuyo. ¡Joloña, que joloña! No te rías, que está Leticia mirándonos, joder. ¿Qué pasa, nuera? ¿Qué pasa? Senyores i senyors, 11 dies caldosa, hasta tenia un gaitero personal. Jo no ho sabia, que tenia un gaitero personal, que li han cantat una cançó molt emotiva de Sleep, Dearie, Sleep, que mos sua la polla, la monarquia esta i l'altra i la de més allà. Total, que estem ahí per a la gent, bueno, continuem averiguant coses, per a la gent que mos diu sempre, Xavi, sempre estàs con lo mismo, que tal? Estem averiguant, perquè tenim així que ahir va arrencar en els jutjats de València el cas Alqueria, i això són 15 excàrrecs del PSPV i de Compromís de la Diputació de València en el banquillo per unos contratos de alta dirección en Imelsa di Valterra. ¿Qué? La merda també està. I ahir crec que va declarar l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez. D'això continuarem informant, estem intentant documentar-se. Bueno, també va estar Mónica Oltra, 7 hores declarant ahir en el jutjat, per l'amor de Déu. Este matí estàvem fent-se el cafenet i han vist ahí en la tele, hem vist a Ximo Puig, que li han preguntat, ¿usted volvería a trabajar con Mónica Oltra? I el Ximo no sabia què dir, el Ximo dia, bueno, el Ximo estava tot suat, ha fet aixina i ha fet, és que jo no sé, eso lo que diga el partido, bé, ja parlarem d'això. I res, continuem pegant-li voltes a què, jo què sé, mira, Mónica Oltra, no, mira, n'hi ha Infiltrados, n'hi ha una sèrie que seria xula, que seria Infiltrados. Això era una pel·lícula d'Scorsese, però també es pot aplicar a la política nacional. N'hi ha uno que és socialista, que li diuen García Paje, el de Castilla-La Mancha, que el veus parlar i dius, pues si és del PP. Vull dir, està claríssim, s'ha aclarís de puta mare. Yo siempre me he aclarado mucho con el Feijóo, ¿vale? Y no tengo una opinión de Sánchez. Vull dir, pues no és del PP, hòstia, que no ho veieu? Bueno, tenim a este infiltrado i un infiltrado per l'altra banda que seria l'Alberto Casero. S'ha fet molta broma, és molt xulo. És un tio que és l'Ignacio Reilly de la Conjura de los Necios, pues ho jure, és igual, no? I ha votat que sí a favor d'investigar la policia patriòtica que van organitzar el Rajoy i el Fernández Díaz, ¿vale? I ha votat que sí, altra volta! Ho han fet diverses voltes ja. Està claríssim. No sabem si és tonto, si és dislèxic, si és daltònic, no ho sabem, no? Però bueno, el tio el tenim ahí en l'actualitat. I ja està, estem averiguant, investigant, així trastejant, i el rei emèrito, bueno, Sofía, yo me voy a Abu Dhabi. El rei ja se n'ha anat a Abu Dhabi, i se n'ha anat el tio, tot content cantant. Con dinero y sin dinero, hago siempre lo que quiero. Con dinero, y con dinero. Y mi palabra es la ley, y soy inviolable. No tengo trono ni reinaré, ni nadie que me comprenda, pero sigo siendo el rei. Gràcies. Continuarem fent verihuevo.